El primer temps és el més lent de tots i el segon és una mica més animat. Tots dos tenen una estructura semblant, l'únic que és el primer té una cosa final. Schumann va ser pianista, director d'orquestra, escriptor, musicòleg, professor i és considerat un dels compositors més bons del compositor. El meu propòsit és transmetre l'expressivitat d'aquesta obra que he treballat durant aquest primer trimestre. Gràcies per la vostra atenció i espero que us agradi. Thank you.
dir que és un tempo andante. Després segueix en un allegretto. I seguidament trobarem un risoluto que ja serà al final, que és un poc menys. El compositor Ernesto Cavallini va ser periodista i compositor italià. La majoria de obres que té són per a Rainer i destaca per la seva elegància i correcció a l'hora de composar. La meva proposta és que es reflecteixi tot el que he treballat des del primer quadrimestre en aquests 10 minuts que hi ha d'obra i espero que us agradi. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
coneixeu, soc Paula, i a la edició d'avui us tocaré la Nàdia Alegre, de més Chausson. Començarem parlant del compositor. Chausson va ser un compositor francès de l'època del romanticisme. Va estudiar composició al Conservatori de París i va estar relacionat amb artistes de la seva època, com ara Debussy, Albéniz, Monet, Ferner. Tenia molt d'interès pel moviment artístic impressionista i Debussy va tenir una gran influència en les seves obres. Un dels seus treballs més destacats seria la sinfonia en si bemoll de l'Opus 30 o el poema per a violí i orquestra. Tot i que la seva carrera musical anava encaminada i tenia començada la segona sinfonia i les obres, va morir molt jove al 1899. L'obra que tocaré jo avui ve com diu el títol, s'ha dividit en dos parts, l'Andante i l'Allegro. L'Andante combina fragments de caràcter profund i íntims i l'Allegro del moviment en general és calmat i tranquil. En canvi, l'Allegro té molta més energia i força i crec que pot arribar a ser dramàtic i molt expressiu. I bueno, ja per acabar, doncs, el fet que també he treballat esta obra durant el primer quadrimestre m'ha servit per a millorar aspectes relacionats amb l'expressió musical i a part d'altres aspectes tècnics que també he pogut millorar. I bueno, he disfrutat molt de l'obra perquè és un dels estils musicals que més m'agrada i d'això gràcies i espero que disfruteu. Thank you.
musicals, entre els quals sobresurten el ballet Le de Pujol i l'òpera còmica Behonic. La seva biografia pot destacar que va estudiar composició en Camille Saint-Saëns i en Gabriel Fauré, importantíssims compositors francesos del romanticisme. Sobretot va establir una relació amb Ludwig van Beethoven. Com a director va tindre un paper encara més important, ja que va ser director titular de les òperes i orquestres, de moltes orquestres i òperes de París i París. Pel que fa a l'obra, aquesta va ser composta l'any 1999 com una peça de concurs per als seus alumnes del Conservatori de París. Consta de tres seccions i més una cosa final. La primera secció és una lectura non troppo de caràcter viu, motivacions de tres ets i bastant cromatismes. La segona secció, un andante, presenta una melodia bastant dolça que es va alterar entre el clarinet i el piano i acaba culminant en una cadència. I en el final, la reexposició, el tema principal torna a sortir, però modificat, per donar lloc a la coda final. Un alegro vivo, molt enèrgic i bastant virtuós. La meva proposta personal és poder mantenir el caràcter de cada secció, de tota l'obra, sense tindre cap tipus de desconnexió. Espero que us agradi.